Benvinguts i benvingudes a la gala de lliurament de premis Respon.cat 2023. Fa 10 anys jo crec que és una joia. Quan vam començar poc ens esperàvem el 2008 que arribaríem avui a tenir el que és Respon.cat, que és un referent per l'impuls de la responsabilitat de les empreses, per com ens comprometem socialment i com hem d'anar una mica més enllà i no deixar ningú endarrere. M'agradaria que per un moment us miréssiu i veiéssiu com hem omplert aquesta sala amb gairebé 400 persones que esteu aquí per donar suport a empreses que volen tenir un impacte positiu i sentit. Que el mes de febrer es fan les jornades de transferència i que és un bon moment per compartir experiència, per preguntar dubtes. Totes les quotes que hem rebut de les empreses membres les hem aprofitat d'una manera absolutament òptima. I avui hi ha moltes empreses que treballen realment per un canvi en el seu propòsit i per fer un canvi important a l'economia i l'impacte que generen. I estem aquí per canviar el món, realment. Parlem d'una persona, de fet parlem de responsabilitat social empresarial en el camp de la sostenibilitat. Evidentment parlem del senyor Miguel Torres, president de Família Torres, que va destacar com una de les 100 persones amb més influència en el lideratge de l'acció climàtica global. Van crear un programa que es diu Torres en Earth, amb 3 vessants. La primera, adaptar les vinyes pel futur, buscant terres més altes, buscant puestos que hi ha aigua. La segona va ser mitigar els efectes del que venia i de les nostres emissions. I la tercera va ser influenciar a la resta de cellers del món per tal que el món del vi es pogués presentar com un món que lluita i que defensa aquesta resiliència contra el canvi climàtic. Som gairebé 400 persones bategant per un objectiu comú i anem a veure si realment podem sonar com un. No sé si us heu fixat que tenim uns ODS una mica diferents. Darrere d'aquestes obres hi ha els artistes d'en Pans del taller de l'Art de Viure i també ha estat possible gràcies a 17 patrocinadors que ara anomenaré i que us demanaré un petit repte que no és musical de moment. Molt bé, sorpresa d'aquest vespre, 10 anys de responsabilitat social. Per nosaltres, realment, el que implica tot això és la materialització d'aquests objectius i Respon.cat ens ajuda a tangibilitzar això i compartir moltes d'aquestes pràctiques amb altres empreses. I aquí hi ha 17 propòsits molt importants per tota la societat, per tota la humanitat, i que per mi m'ha encantat aquestes imatges que reflecteixen, diguéssim, aquests grans objectius que tenim en conjunt a la societat. Al principi no sabíem què era això dels ODS, com s'havia d'implementar l'empresa. I aquests grups de treball ens permetia aterrar conceptes i treballar conjuntament. Celebrar 10 anys i 10 actes és molt interessant. Volem crear un impacte positiu, volem canviar el món, és que és així. Avui és un dia especialment important i emotiu per nosaltres. Respon.cat fa 10 anys. Vam néixer per ser l'organisme empresarial de referència en la responsabilitat social a Catalunya i ens agradaria aprofitar aquest efemèride per sumar esforços i augmentar l'impacte. El món espera de nosaltres, les empreses, que siguem veritables agents de transformació social.
Tenim un gran potencial d'innovació i hem d'orientar-lo per fer un món millor. Per reafirmar-nos en una idea que està en l'origen de Respon.cat, feia falta aquest instrument s'ha consolidat i crec que aquí hem de felicitar a totes les empreses, entitats i persones que ho han fet possible. No es pot construir una bona societat, no es pot construir un bon futur sense treballar perquè els fills visquin millor que els pares. Aquest ha de ser el compromís de tot el país i el que necessitarem molta Respon.cat, molta agrupada d'optimisme, molta invitació a l'esperança col·lectiva.